Ens refugiem en el Nadal, és el títol de les jornades que aquests dies du a terme les franqueses Imagina. Fa poc van captar l'atenció amb un estant a la Fira de Nadal amb una reixa i una llanxa semidesinflada. I aquest dimecres han realitzat una altra activitat al seu local, la projecció del documental Refugiats, l'Odissea cap a Europa. L'autor és en Sergi Càmera, documentalista de Vic, premiat en múltiples ocasions. El seu treball se centra en les migracions d'Àfrica cap a Europa i els desplaçaments de refugiats, en els quals porta treballant des de 2004 i on combina la fotografia documental amb el vídeo. Com dèiem, avui al plató de BOTB tenim a Sergi Càmera, documentalista que ha visitat avui el Vallès Oriental. Gràcies per venir, Sergi. Gràcies a vosaltres. Fa anys que vius de prop aquests fenòmens, aquestes migracions cap a Europa. Com ha evolucionat en tot aquest temps aquest fenomen? A millor o a pitjor? Bé, jo crec que, segons les xifres, ens marquen que, que pitjor, no? Hem superat ja els refugiats que va haver-hi des de la Segona Guerra Mundial, no? Ara cada cop hi ha més refugiats. Hem de recordar també que refugiats n'hi ha des de fa molt temps, no? Ara veiem aquesta onada de refugiats, aquesta onada migratòria de refugiats cap a Europa, que ara els veiem, els tenim al nostre rebador de casa però hem de pensar que refugiats n'hi ha a altres parts del món, no? com per exemple Etiopia, que Etiòpia acull ja quasi bé un milió de refugiats de països com Eritrea, Somàlia i Sudan, no? i és un país que no té, no té gaire recursos, i en canvi que Europa, no? que en teoria és l'Europa de, dels drets humans, no? i que tenim recursos, no han complert, els estats no han complert el, els números d'acollida que, que es van comprometre. Tu que has viscut de prop a molts països, veient aquestes persones que volen venir a Europa, què és més habitual, que siguin persones refugiades que marxen per motius de, de conflictes bèl·lics o per migracions, simplement per millorar la seva vida? Bé, bueno, ara l'últim que estem veient, no?, clar, l'últim de, de la guerra de Síria, però és que hem de pensar que hi ha guerra a Afganistan, i es pot considerar que hi ha guerra segons a quines zones de Pakistan, no? El Congo, recordem, el Congo és un... hi ha guerra des de fa de, de molts anys i no ens en recordem d'aquesta guerra, no? I molta gent també marxa d'altres zones, però també per fam, no? Però la fam també es pot considerar a vegades una lluita, com una guerra, no? És com una lluita per, per, per sobreviure, no? I molts d'aquests també hi ha en diferents zones, no? Els refugiats de Síria han utilitzat la zona de, des de Turquia, no? Passant pel Mediterrani, cap a Macedònia, Sèrbia i Hongria, i els altres refugiats, altres que fugen per situació de, de fam o, o altres problemes econòmics, utilitzen altres rutes, no? com la que veiem de, de Líbia. Però entre aquests també pot haver-hi gent considerada refugiada, com els que venen del Congo. Com veus la resposta dels estats europeus davant d'aquest problema? Bé, ha estat nul·la, no? Europa ha estat, eh, ha estat absent totalment davant d'aquest drama, no? Recordar que es van repartir el peix, a Europa va fer una reunió per repartir-se les quotes de, de peix, no? el que pot pescar cada país eh, i el que es deixa pescar un a l'altre, i en dos dies ho van decidir, no? quan, quan peix eh, toca, li toca a cada un. En canvi, per decidir que, que repartir-se persones encara no han arribat a un acord i no han, no han acollit les quotes que van, que van dir que s'havien d'acollir. No? Vull dir que els Europa és molt maco en l'imaginari, però després cada estat fa fa el que vol. I la resposta ciutadana a la societat civil dels països europeus, a, a França, a Alemanya, a Espanya, no sé si ets igual de crític. Bé, jo crec que la ciutadania està conscienciada ja d'aquest fet. No és una de les crisis més fotografiades, més, que més imatges hem vist, no? i més ens hi han conscienciat. Jo crec que la ciutadania està ja conscienciada, i, però el problema és que és la classe política la que no, la que no ho està, no? Mm -hmm. Hi ha hagut un atemptat a Berlín l'altre dia. Eh, veiem que sovint es relacionen aquests atemptats terroristes amb persones sospitosos que, que han demanat asil polític i que venen d'aquestes zones del nord d'Àfrica, Pròxim Orient. Hi ha interès, creus, en aquesta relació? Sí, hi ha alguns grups, alguns grups polítics, alguns grups mediàtics, no, que tenen interès en crear por i en crear por amb la societat d'acollida no? per dir que aquestes persones són dolentes, però hem de recordar que no tots ho són. No? Vull dir, no podem generalitzar com hi ha persones boges com, com a tot arreu. No? Mm -hmm. Com veus el futur, Sergi? No sé cap on creus que tendirà aquesta situació, si, si ets optimista o ben al contrari. Jo crec que anirà més. Eh, uh, conflictes crec que cada cop n'hi haurà més. No? També hi haurà Refugiats climàtics, jo crec d'aquí a poc, no? perquè el clima està canviant i també hi haurà gent que haurà de marxar. Bé, bueno, hi ha gent que ha de marxar de Somàlia per sequera i altres zones, no? I jo crec que aquest fenomen no s'aturarà, no? Mentre no s'aturin els, els conflictes que hi ha, no? I la gent passi fam. Moltes gràcies, Sergi, per acostar-nos tota aquesta experiència que has acumulat. Moltes gràcies a vosaltres.